Esta es la primera vegada en la historia que juga pilota valenciana así a la platja de Gandia. Mai havia vingut, y es que es la mejor forma de donar a conèixer la nostra tradició a tots els turistes y a tots els veïns d'ací de la ciutat de Gandia. Y es que, com heu pogut observar, així tenim tot això muntat per a conèixer, com dic, la pilota valenciana. Jo, que sóc el primer que no he jugat en la meva vida ni he agarrat una pilota d'estes mai en la meva vida, vaig a intentar fer este circuit per a veure si és de veres això que diuen que és tan complicat. Una vegada faig el circuit, comencem este reportatge especial de pilota a la platja. Així que anem a provar. A veure, m'han dit que tinc que fer alguna cosa així. Se'n va, aguante, vaig aguantar. I una vegada arriba així, comencem! Tots ells d'ací són el futur autèntic de la pilota valenciana. Sense ells estic segur que aquest esport nostre, tan nostre, no tindria futur. A veure, conteu-me, és la primera vegada que jugueu a pilota valenciana? No, no és la primera vegada. Jo ja jugué en un club també, d'Alzira. O sigui, que ja eres un professional. No. A veure, per així és la primera vegada que jugueu? Pues jo sí. Quants anys estàs tu? Pues 6. 6? A veure, tu no t'amagues, conta'm. 5. 5 anys, ja has jugat alguna vegada? Sí. Sí? Si és que així tots són uns autèntics professionals. Vosaltres què, vos agrada molt jugar? Sí. Sí? Sí. Sou uns professionals també? No. Algo. Sí? No. Ja ho sereu, no?, d'ací uns anys. I vos agradaria seguir jugant en el futur a pilota, vosaltres? No, preferís pàdel. Sí? T'agrada més el pàdel, si al final tot això va de raqueta o de pilotes. Conta'm tu, t'agrada molt la pilota? Sí, però no m'agradaria de major jugar a pilota. Millor una altra cosa. M'agradaria ser arquitecte. Ah, bueno, clar, és que si esperes ser arquitecte no n'hi ha ningú tipus de problema. Jo ja vaig a separar-me, vaig a deixar-los el micro a ells i si vos sembla tots a l'hora ja sabeu el que heu de xillar. I així, a què? Una, dos i tres... Vinga la pilota valenciana! I anem a veure perquè la pilota valenciana no és un esport únicament d'homes i elles són la clara demostració que precisament així tot el món està convidat a jugar i a participar. A veure, conta'm un poc, què és el que esteu fent ara mateix? Acabar d'enrotllar-nos. I en què consisteix això d'enrotllar-se, a veure? Pues... Conta'm, a veure, què és el que has de fer? O dis-me-ho tu, mira, perquè així tenim a diverses campiones, per exemple, està així, era Judit? Sí. Bueno, conta'm, com s'enrotlleu? Pues, mos enrotllem per no fer-nos mal i, bueno, jo per lo menos em poso tesamoll i ferro i després en l'esparadrap faig que perquè no es caiga. I això, exactament, anem a preguntar a una altra companyera, Júlia, si no recordo mal el seu nom, per a què serveix això? Per a no fer-te mal quan li pegues a la pilota. Bueno, aixina serà més còmodo. Anem a seguir preguntant. Antes ha tingut, ara vaig a per tu, no et preocupes, ha tingut un poc de vergonya, però jo vull preguntar-vos, per què feu això? Per què comenceu a jugar a la pilota?
Jo vaig començar per mon pare, i pues, perquè ell era el trinquet, porten el trinquet de Berreguard, i pues, vaig començar i me va agradar. Ja està. I al final, poquet a poquet, has anat pujant i has arribat per ara. Sí. N'hi ha molt de futur en el... Vaig a preguntar a tu. N'hi ha molt de futur així en la pilota valenciana en les xiques? Jo trobo que cada volta n'hi ha més visibilitat a les xiques i jo penso que sí. I així n'hi ha gent de totes les categories, perquè estem parlant d'algunes que són infantils, però també tenim així una campiona cadet. A quina edat es comença a jugar a pilota? Pues jo vaig començar als 11 anys perquè el meu cosí jugava i pues vaig voler provar. I al final hasta ara? Sí. I esperes jugar molts anys més? Bé, clar, hasta que es puga. Bé, moltes gràcies. I així el que volem conèixer és precisament qui són els protagonistes autèntics de la pilota valenciana, perquè sense ells aquest esport no es coneixeria. Bueno, estem així amb els quatre professionals que jugaran esta vesprada, eixa partida d'exhibició perquè tot el món conega què és això de la pilota valenciana. Havíeu vingut alguna volta a la platja a jugar? No, jo mai... Bueno, crec que ells tampoc havíem jugat mai així i creguem que és bo per aquest esport perquè es conega més i això, perquè ara en estiu així en la platja n'hi ha gent que ve a estiuar i això, i... És bo per a que es conegui. Una forma de donar-se a conèixer, no? Perquè, bueno, no sé què vos van dir, bueno, aneu a la platja a jugar, no sé com us ho van plantejar, això. Bé, és lo que parlem, que és la diferència de tot. Jo, per exemple, he estat jugant a la platja de Berreguard en un carrer, com sempre s'han jugat en el carrer, en la pilota, però no en un passeig, en el passeig principal de l'entrada de la platja de Gandia, que és la platja en estiu que més afluència té de públic, doncs és una cosa especial i única i penso que pot ser la primera d'una moltes vegades que se pot celebrar aquest tipus d'esdeveniments. Exacte, i a més és que és tan important precisament actes com este perquè sembla que sols parlem de futbol, però la pilota valenciana mou masses també, no? Sí, bueno, és una forma de donar-se a conèixer també. En el trinquet sí que es veu que la gent té més ànim, apoya més, recolza més a la pilota. Però bueno, és anar provant coses noves, així no havíem vingut mai, és provar i a veure com va, si la gent s'anima i com vingen les coses. Una part important, com deia al principi, és precisament que estiguen ells mateixos així recolzant una iniciativa com esta, que el que fa és donar a conèixer als professionals, els autèntics protagonistes. Esteu així signant autògrafs, la gent està venint, està acceptant-ho prou bé, no? Sí, està vinguent prou gent, és important que vinguin i que ens coneguin a tots, a banda de nosaltres també hi ha més jugadors, i bàsicament avui veuran conforme juguem, conforme ens arreglen les mans i tot, i ja si més abans si els agrada l'esport, que surt que els agrada, perquè aquest esport enganxa molt, ja vindran al trinquet i podran conèixer a més jugadors i a tot. Perfecte. Bé, doncs jo amb Ximo, Néstor, Ibiza i Montaner em quede, evidentment vaig a ser un més, així que vaig a demanar-li a tots ells si pot ser que em firmen un per a que, bueno, quedar-me jo també amb aquest record. Ara sí que estic més feliç que ningú a les meves dedicatòries. Me les guardo perquè això segurament valdrà milions després, eh? Mentre els xiquets comencen a practicar, algú té que monitoritzar-los, podríem dir, no? Estem amb Ricardet, que és un dels monitors professionals d'esta pilota valenciana. Com va?
Molt bé, passant un poc de calor, però bueno, ni siquiera sempre se ho passem bé. I bueno, la funció principal que tinguem és pues, promocionar el que és la pilota valenciana, que al final és un esport de tots nosaltres i per a que els xiquets se ho passen bé, sempre hi ha que fer activitats diferents, pues, de punteria, de coordinació, i com no, provar el que és que jugar al raspall, perquè al final venen a provar i és el que els agrada, que és el que es fa. Que important és que els més menuts juguen, coneguen i es queden en la pilota per a que la pilota continuï tota la vida, no? Clar, és el més important, al final són la cantera de lo que és el futur de la pilota, perquè sense una cantera bona de xiquets i xiquetes que juguen no pot anar mai avant la pilota, i per sort, per diferents programes que n'hi ha de promoció, la cosa va molt bé i s'està veient molts xiquets. És més, hi ha molts xiquets que són de molts pobles, han vingut de Benicolet, de Genovés, de pobles del costat com de Gandia, Real, i la veritat que està així prou bé. Veus futur, veus futur així en estos xiquets? Sí, clar, així n'hi ha molt. És més, així mateix tinguem uns tres Joan que són una meravella de xiquets. En l'esquerra, en la dreta, li peguen que ja volen, estos que estan així firmant autògraf, així uns quants anys, esto quan jo contra ells. Seran els futurs contrincants, precisament, dels professionals que tenim. Fàcil, ells retiraran als altres. Gràcies. A vosaltres. I així vosaltres sou el futur autèntic de la pilota valenciana. He vist que ja vos heu posat aquestes coses en les mans. Què heu fet? Què és el que vos heu posat? Què és això de la mà? Un guant. Cap a la un guant per a què? Per a no fer-te mal o alguna cosa? Per a pilota. Ah, bueno, clar, per a pilota. I això què és el que fa? Per què te poses això? El guant, per què te'l poses? Per poder rapar. Bueno, està agradant-vos això de la pilota? Havíeu jugat antes? Sí. I t'agrada? Climent de Benicolet. Sí. Tu havies jugat antes també? En acabar seran les xiques... Fa molt de temps que esteu jugant. A la partida de raspall per jugar la segona... No, quasi sí, jo sí. Partida d'esta primera jornada... I vas a quedar-te jugant? Vas a ser un professional de la pilota? Sí. A tu t'agradaria dedicar-te a la pilota també? Sí. Sí? Vale, doncs vos deixes així jugant i a passar-ho bé, eh? Bueno, dia espectacular el que ha eixit avui, un poc de calor això sí, però dia espectacular per a disfrutar i viure d'esta pilota valenciana, no? No sé qui es llança primer a contestar-me. Bueno, pues jo mateixa, sí, la veritat és que sí, està molt bé esta iniciativa també de portar el raspall així a al carrer, no? La pilota, i damunt de que tinguen també partides de xiques, pues molt contents. Imagina que evidentment s'ha utilitzat una data com esta per a que tots turistes i ciutadans de Gandia disfruten i coneguen esta tradició. Bueno, és la façana marítima, la platja de Gandia és un magnífic escaparat per a donar a conèixer el nostre esport autòcton, i en aquest sentit, per primera vegada s'ha impulsat aquest tipus d'iniciativa amb un doble objectiu, com he dit abans, promoure la pilota valenciana, però també oferir una oferta més on el nostre turista pugui tindre una vesprada d'esplai, passar-ho bé, disfrutar, distraure's i conèixer una nova realitat esportiva. Josep Miquel, ara mateix va començar la partida de xiques. Sembla moltes vegades que és un esport predominantment masculí, però elles també són molt protagonistes en aquest esport, no? I cada vegada més, perquè ho comentaven abans, que l'augment que ha experimentat la part femenina en la pilota ha sigut realment espectacular. No només en número de llicències de participants, en els jocs esportius, per exemple, en aquests moments hi ha quasi tantes xiques com xics, i en pilota a l'escola superen les xiques als xics. Però, a més, no només en els processos d'iniciació, sinó també ja en l'escola de tecnificació, hi ha ara en aquests moments un grup de xiques, algunes de les quals acaben de ser campiones d'Europa en Portugal, que realment estan despuntant i que tenen unes capacitats tècniques que són realment sorprenents. Per tant, no és que siga una moda, és que en realitat és el que pertoca. En qualsevol societat moderna l'esport femení també estaria ahí, i en un esport o en un joc tan
entropissat com ha estat el de la pilota, que semblava més complicat, s'està aconseguint i la veritat és que podem estar tots molt orgullosos d'això. Hem vist traure, Vicent, aquest saque d'honor. No sé si heu jugat alguna vegada, sou partíceps en primera persona de la pilota valenciana, algú dels tres? Jo vaig néixer, jo sempre dic que jo vaig néixer en el carrer Ferrocarril del Coll, paret en paret en el Trinquet Vell. Per tant, jo m'he criat en el Trinquet i he jugat a pilota fins als 18-19 anys perquè era el meu espai vital per a jugar. O sigui que jo he jugat a pilota molt i el podria dir que treia molt millor que Vicent. Segur que treia millor que jo. Jo he jugat, vaig tindre la sort de tindre un mestre a l'Escola Pia, que el senyor Pla, que ens va durant en cinquè de GB ens va inculcar l'esport de la pilota. Ell era un gran aficionat i a tots els escolapis que passaven per ahir ens inculcava. I sí que he jugat, però bueno, als 10 anys, i com bé s'ha vist, no va ser el meu. Lídia, no sé si tu has tingut alguna experiència en la pilota. Sí, en el col·le també hem tingut alguna classe pràctica, no?, sobre la pilota, però és que no he conegut un trinquet a Gandia i que, bueno, jo sabeu que em vaig dedicar a altres esports i que m'he especialitzat en una altra matèria, i si haver fet un sac, no sé si l'haver fet millor que Vicent. Bé, doncs moltes gràcies i a disfrutar de la partida femenina.
xoc. Igual és així. Demà anem a aplaudir els xics, per favor, que s'ho mereixen. Frustration, just say a word. Keep on staring at the pavement. God knows who hurt. D'esta primera jornada de pilot a la platja al Grau de Gandia. Estan jugant per l'equip roig, Montaner d'Almiserà i Eivissa de Xeraco. I a la contra tenen a Ximo de Castelló de Rugat i a Néstor de Pego. Seriously, I get jealous, I get down. Running to the club, trying to
Ja ha començat aquesta tercera partida, la partida d'exhibició dels professionals entre Ximo i Montaner, i Ximo i Néstor, Ibiza i Montaner. I està així tot el públic observant aquesta partida i anem a veure, anem a polsar l'opinió, a veure si saben un poquet de què va això del raspall, si són d'ací o no. Hola, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, pel valencià sé que eres de per ací. No, sóc de Tarragona. Ah, doncs pues mira, ja m'ha pillat. Però bueno, eres aficionat al raspall, és la primera vegada que el veu. La primera vegada que ho veig. Sí, bueno, i què el pareix, què el sembla això? Bé, bé, no l'havia vist una mica, una... això és la primera, en directe, la primera vegada que ho veig. T'agrada? Què? Sí, sí, m'agrada molt. Si fores d'ací, series aficionat al raspall. Aficionat i si pot ser, practicant i tot. Bueno, mai és tard per a començar, eh? Sí, sí. No se sap mai, no se sap mai. Bé, doncs moltes gràcies. De res, de res. Vinga, adéu. Vine amb mi perquè anem a seguir preguntant a veure si ens conten un poquet què, el pare, què li pareix a aquesta gent això del raspall. Hola, molt bona vesprada. Bona tarda. Bona vesprada. Bueno, bona vesprada. Eres de per ací, tu? Sí, de propet. De propet, bueno, eres aficionat del raspall, és la primera vegada que el veus, com està això? Bueno, aficionat, aficionat no, però el conec un poquet. Sí, havies vist alguna partida en directe? Sí, sí. Per tant, això sí. Tampoc el sona res nou. No, no, no. Bueno, veig que vens així, no sé si són els teus tota fills. Tota la família, sí. Ells sí. També els agrada el raspall? Sí, sí. Com el dius? Alejandro. Bueno, Alejandro, a tu t'agrada jugar o eres més de voreu? Vore i jugar, però sí. No entrenen ni res. No, tu, d'afició? Sí. I a tu t'agrada el raspall? Ui, bueno, un poquet, un poquet. Bueno, però per lo menos així estan mostrant sí. Un poquet el que és el nostre esport. Exacte, que el coneguen. Molt bé. Si no... Moltes gràcies. A vosaltres. Miren, mirem a seguir preguntant. A veure, perquè així trobem un grup de gent. Hola, bona vesprada a tots. A veure... Miren, no, no, no s'allunyeu. Vine, vine per així, vine per així. Vine, vine, grota amb batxes. Ai, se m'escapen. Bueno, vine, pues vine tu. A tu t'agrada el raspall? Pues mai ho he vist. Ho és la primera vegada que ho veus? Pues sí, m'ha agradat una miqueta, normal m'ha agradat, no m'ha agradat aixina... Una locura no? No, una locura no, normal. Molt bé, ben xerrador si queres. I voldries jugar tu també? Pues m'agradaria, però ja he jugat una partida, però pues ja ha passat el meu turno. Ara que juguen majors. Sí. Molt bé, moltes gràcies, a passar-t'ho bé, eh? Sí. Sí, i també ja han passat les femenines i tot. Molt bé. Sí, ho ha vist completament tot, eh? Un professional d'això. Acabarà llevant-me un puesto, eh? Moltes gràcies, adeu. Si és que sembla que al final sí que n'hi ha un poquet de moviment per ací i la gent està disfrutant d'això del raspall. Anem a preguntar. Hola, bona vesprada, bones tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ustedes son de aquí, son de fuera. Yo vivo fuera, pero soy de aquí, soc valenciana. Ah, valenciana, perfecte. ¿Habías visto alguna partida de raspall en directe alguna vegada? En directe, directe, mai. Lo que pasa que ha estat en Strinkage, bueno, en València mateixa, que ara ho han fet un restaurant al costat de... Sí, el Trinquet Pelayo. Exactament. I vam estar mirant-ho. Lo que pasa que no ho ha vist mai, mai, perquè ja fa molt d'anys que estic... I què li pareix això del raspall en directe així a la platja de Gandia? M'encanta. M'encanta, com sempre. Tot el que farà així a la platja de Gandia m'encanta. Alegria de viure, sempre que sí. De per ací, per això. Bé, moltes gràcies. Serà. Gràcies a vostè. Jo ja he vist que la gent al final sí que li agrada això del raspall a la platja de Gandia.
I amb esta tercera partida professional en esta primera edició de la pilota a la platja, una primera edició organitzada entre l'Ajuntament de Gandia i l'empresa de pilota El Zurdo, ens despedim gaudint dels professionals que estan fent una partida espectacular, estan donant emoció i estan mostrant a tot el món en què consisteix això de la pilota valenciana. Ens despedim, com dic, gaudint d'esta partida de professionals i esperem que es torni a repetir una edició més del Pilota a la Platja.